Els grups que venen al Microclima són bandes que ens agraden. Palisandro fa unes dissonàncies molt rares i té alguna cosa així, no? Com de la música rock independent dels 90. I després tenim el Lluís Paloma i vam Els Visitants, que és un rotllo més rockero, més pur. Rock celestial, la Voltereta, que jo dic que fa com vellut electrònic perquè és una electrònica però molt suau, molt pura. Nevera, rotllo de jockey, i té una finura i una finor i una elegància amb l'ambient i la música electrònica. Després el sistema suec, jo dic que és el Red Hot Chili Peppers d'Olot per la manera de tocar el baix i l'energia que té ran. Una miqueta han nascut amb la botiga i que ens hi sentim molt lligats amb ells i que ens molen molt. Tirana, ganes de matar tothom, de matar-te a tu i ho fa saber amb cançons superxules. Tindrem a la Masovera posant discos, jo dic que és com tan bona persona com els discos que pot posar. Pantina Lula, no sé, és com un electropunk teatral entre la grolleria i la performance. Després tenim el Grupo Sorpresa, que és un grupo sorpresa. Balago, com una música tranqui però alhora com molt celebrat i mola perquè fan com una electrònica gruixuda que aglutina tots els loops i texturetes que van fent. Tindrem el Berrier, que és com un disjockey transversal, connecta molt amb els gustos de tota la parròquia i res, estem superorgullosos perquè hi ha bandes noves que no coneixíem i que descobrirem entre tots i després coses que coneixíem i ja està.